Helena, Àlex, Sergi, com a professors i com a orientadora, què diríeu si haguéssiu de triar? Les noves tecnologies, les xarxes, els mòbils, tenen més d'oportunitat o de risc? Jo crec que seria hipòcrita no dir que és un avantatge, perquè nosaltres en feim ús. Crec que, evidentment, hi ha riscos, no podem negar-ho, però és un avantatge. Ha de ser-ho. Ens hem d'obligar que sigui un avantatge, perquè si no, algo estem errant tota la societat. No? Amb això vull començar. Qui els ensenya? I qui els ha d'ensenyar? O se'ls ensenya, tenen un professor de matemàtiques, tenen un entrenador de bàsquet, però... I no ensenyes o no li dones les eines perquè el nen pugui tenir un ús raonable o seriós de lo que li donam. No només se li ha de comprar i donar, se li ha d'ensenyar a utilitzar, a tenir uns horaris, que al vespre el mòbil estigui guardat, tenir un ús del mòbil. I molts pares i mares també entenen que davant d'una presència massiva de dispositius mòbils en entorn digital cada vegada es regala abans. Això és un problema? Depèn. És un problema en la mesura si aquest regal o aquest primer ús, doncs hi ha uns criteris al voltant de si és un ús acompanyat, és un ús controlat, mínimament supervisat, etc. Per a mi és que és barra libre. Quiero decir, si no hay un control por parte de las familias de a qué contenidos acceden y cómo acceden y no hay un acompañamiento por parte de la familia, la vulnerabilidad en la que nuestros hijos crecen es brutal, porque Internet no es nada más que un reflejo de la sociedad en la que vivimos y donde está pues las grandezas del ser humano, pero también las grandes miserias. Yo creo que el único problema que hay es que se ha de enseñar. Muchas veces no tenemos todas las herramientas porque no tenemos todo el conocimiento. I crec que és això, és la velocitat en què tot avança. És el problema que ens trobem moltes vegades. I la dificultat no només va a nivell de què han d'ensenyar i com ho han d'ensenyar, sinó que hi hagi una coherència i un acord entre famílies i escola. És a dir, han d'anar junts cap allà mateix. Clar, perquè anem a centrar el tema a l'escola en situacions, en coses que vosaltres detectau. Per exemple, diuen que els nens ara dormen manco hores perquè tenen el mòbil dins l'habitació. Notau que els nens ara estan més cansats? Un adolescent està normalment més cansat de lo normal, però sí. O sigui, evidentment no podem generalitzar, però està clar que és un problema el fet de tenir el mòbil a prop o l'ordinador, el que sigui, però que sí. Sí, sí, detectant moltes vegades casos de nens que no han dormit suficient. Perquè és vera que hem vist nens que potser a les dues des de matí tu veus que ha estat la darrera connexió de WhatsApp, que això és una cosa que ara molt sembla, però a part és que ni ho miren, això. A quina hora se connecta el seu fill? Detectau que se tenen mòbils més joves, més petits? De manera claríssima, però de manera claríssima. En aquest moment, nosaltres, les primeres intervencions, de, diríem, educatives, de cara, reglades, organitzades, les feim a 5 i 6. A primer d'ESO, te diria que potser a una aula n'hi haurà dos nens que no tenen mòbil. I fa uns anys era a tercer d'ESO. O sigui, està tot avançant molt ràpid, molt ràpid. Ens reben, hi ha com una pressió social. Efectivament. Hi ha una pressió social que si n'és friqui. I pels pares també hi ha una pressió social. No, només de pensar que el seu fill no vol que estigui fora de el seu cercle, sinó correcte, també perquè les pors dels pares cada vegada augmenten. També, que és... Perquè els nens que no el tenen, quina pressió tenen social? Al marge. Jo crec que sí. Si nosaltres, com a adults, els negam la possibilitat de tenir un mòbil, els estem negant una realitat, els estem negant una possibilitat de relacionar-se, que ens agradarà més o manco, però és així. I estan... Però estan exclosos. D'alguna manera, sí. Bueno. Els líders de les classes solen ser els líders de les xarxes. Normalment, sí. Coincideixen sovint, però se pot donar el cas que no ho sigui. Però lo normal és que sí. La seva autoestima va lligada a la seva popularitat. I la popularitat no és sempre el rendiment acadèmic, no? No té res a veure. No, això sí que no. No, ja t'he dit que no. No té res a veure. Sembla a vegades que també aquesta popularitat, i això que és una actitud que ve de fa molt d'anys, va relacionada amb aquell que és capaç de votar-se més les normes i escapar-ne de càstigs, etc. O simplement dur un paper actiu com a líder dins d'un grup, encara que això suposi assetjar altres i fer que els altres se sentin malament a través de comentaris inoportuns. El que passa és que també jo vull dir una cosa. Ara, avui en dia,
estar molt atents a tot el tema d'assetjament a través de les xarxes socials. El que en un principi ells sentien com a una manera de lo millor ficar-se amb una certa impunitat, avui per avui saben que això no és així i saben que això té conseqüències i saben que això fa mal. I per exemple, el curs passat, dins l'escola, que hi ha 2.000 alumnes, no vàrem tenir cap cas de que hagués un assetjament. Parlàveu de càstigs. Què diuen els experts sobre si és bo o no castigar a un adolescent o un nen fora mòbil? És una bona idea, és una bona mesura castigar a llevar el mòbil? No som partidaris, és de prohibir perquè sí. No? Per exemple, a nivell escolar o famílies de no es pot fer servir el mòbil perquè pot generar problemes, d'acord. Però pensem també que quan moltes vegades estem traient un mòbil a un xaval, li estem traient molt més que un dispositiu tecnològic que el permet trucar o el permet enviar missatges. Li estem traient moltes vegades una mica la seva vida social, entre cometes. No? En el moment que ho pren com a càstig, a vegades es dona una sobredimensió. Té com a més valor, no?, per ells, no? És a dir, no se recomana, no? Yo pondría más el acento en que deberíamos de poner unos límites muy, muy claros, no miles de límites, sino unas líneas rojas bastante claras y evidentes que ellos no deberían de sobrepasar y luego, aún así, las sobrepasarán. Y ahí es donde tiene que venir una consecuencia, ¿no? Aquí, en el centre, el mòbil no se pot utilitzar. No. No com a càstig, sinó com no, a norma. Com a norma. Com a norma. Se compleix? Poden dur el mòbil, el que passa és que no poden fer-lo servir. No poden, evidentment, dins una classe no el poden encendre. Si un al·lot dins la classe fa servir el mòbil, la nostra norma és que el requisarem. I aquest mòbil haurà de romandre 15 dies custodiat pel centre. Creus que els costa estar totes aquestes hores sense utilitzar el mòbil? Els professors que guarden pati ho sabem, que és gairebé impossible fer un pati sense haver de cridar l'atenció a un alumne que, encara que sigui un moment, ha consultat si ha rebut qualque missatge o si té qualque actualització a les seves xarxes socials, i ho veiem quan sona el timbre i posen un peu de fora de l'escola. La primera cosa que fan és treure el telèfon mòbil de veres com si fos una addicció. No? Però que un adolescent el castiguin a no tenir mòbil és un dels pitjors càstigs que se'l pugui imposar. Sí. De fet, una altra cosa, si és efectiu o no, però és allò sí, pitjor que li poden fer. Molt de pares han trobat un camí fàcil. Es pot posar el problema. Sí, exacte. Una altra realitat, també cada vegada més habitual, són la realitat dels alumnes en pares separats, no? Que poden trobar criteris distints. Això és el que comenten també alguns especialistes. Hay bastantes familias con padres separados y entonces eso siempre crea una cierta dificultad. Más que nada porque no existe esa cohesión familiar entre los padres, entonces puede haber opiniones diferentes. No és el mateix el que diu la mare en su casa que el que diu el pare en su casa. Claro, nosaltres estem xerrant de posar límits a l'escola que els posam, però després a casa seva no. Però no només amb pares separats, a cas padrins, que se passen moltíssimes hores avui en dia, tenen unes normes, a casa seva tenen unes altres, a casa mare unes altres, a casa un pare unes altres, a l'escola unes altres, vull dir, ja no és només dues normes, sinó que estem xerrant de 5, 6, moltes més. Àmbits diferents, sí. Què fareu en sortir de l'aula ara? Agafar el mòbil. Agafar el mòbil. És així, és així. Moltes gràcies. A tu, a tu.